que membres de la Junta Facultativa de l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa denuncien inacció política davant la situació actual del centre sanitari de referència de les Terres de l'Ebre. Asseguren que l'hospital està al límit i que falten professionals, espais i equipament. De fet, el seu equip mèdic ha arribat a afirmar que estan sobrepassats. Apel·len directament als responsables polítics demanant-los accions i decisions immediates perquè creuen que la situació no es pot allargar més. Marxem cap allà perquè Joaquim Domingo és per això que reivindiquen urgentment la construcció d'un nou centre hospitalari al territori, oi? Així és, Joan, bona tarda. Aquí al programa fa també un temps vam parlar amb una plataforma ciutadana, també al programa hem parlat amb el Col·legi de Metges i avui al Connecta 10 Comarques primer parlem per primera vegada amb els treballadors del centre de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta. Primer volem parlar amb la cap del Servei de Traumatologia, l'Ester Comelles. Bona tarda. Hola, bona tarda. Expliqui'ns quina és la situació de les infraestructures i també del centre sanitari d'aquí de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta, que és el de referència de les Terres de l'Ebre. Bé, quant a infraestructures, una mica el que diem és que és un hospital que fa 40 anys que hi és i hi ha zones que sí que s'han actualitzat però no han augmentat, i també en la zona on està aquest hospital és pràcticament impossible augmentar l'hospital, no? I amb 40 anys la població ha canviat, les tècniques també han canviat i això implica més necessitats de quiròfans, més necessitat de consultes. Nosaltres, per exemple, al nostre servei som gent per assumir més quiròfans, però que els quiròfans més no n'hi ha perquè no hi ha espai per fer-los. Llavors, la llista d'espera quirúrgica hi és, no només nosaltres de trauma, sinó els altres serveis quirúrgics, i és impossible fer-la aquí a l'hospital. Llavors, una mica el que reclamem és, ara és el moment de decidir, ja que s'està parlant tot això com s'ha parlat moltes altres vegades en el passat, decidir de realment fer-ho efectiu. En aquest sentit, tampoc s'ha invertit en tecnologia, mantenint aquesta línia, i el que comentava vostè, que no s'ha actualitzat i, a més, no està adaptat en els temps actuals i de la societat i la demanda que requereix en aquesta societat actual. Exacte. Tecnològicament, últimament s'ha fet un esforç i sí que ha millorat, però, clar, per fer això també es necessita espai. I més que res és el nombre de quiròfans, el nombre de consultes i la impossibilitat de fer això en la zona on està aquest hospital. Doctora, moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta estona al Connecta 10 Comarques. I ara el que volem fer també és parlar amb el cap del Servei de Cardiologia. Ell és l'Íñigo Lechuga. Bona tarda. Hola, bona tarda. Pel que fa al personal mèdic i al personal sanitari, en quines condicions laborals treballeu aquí al centre? Bueno, el treball és un treball molt agradable, ens gusta molt, però tenim molta manca de personal, molta manca. Es calcula que, jo conec la cardiologia bé, a l'Estat hi ha una mitjana de 6 cardiòlegs per 100.000 habitants. A les Terres de l'Ebre hi ha 180.000 habitants i aquí estem 3 cardiòlegs, u a Amposta i una cinquena part a Mora, no hi ha més. Amb això és molt difícil treure el treball bé. Doctor, per exemple, si es centralitza en tot el que seria la gestió dels centres hospitalaris, es podria donar una resposta sanitària més eficient? Passaria per aquí? Cap dubte, cap dubte. Jo crec de veritat que un especialista en aquest moment treballant tot sol a un hospital està molt limitat. És que la medicina és molt complexa i necessitem treballar en grup. Jo no tinc cap dubte d'això, d'optimitzar només personal, no només personal, material, ecògrafs, proves d'esforç, no hi ha dubte. I a més d'aprendre dels altres, és molt important per a una bona atenció, per a una atenció de qualitat. Jo crec que és imprescindible. Doctor Lechuga, moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta estoneta al Connecta 10 Comarques. Bona tarda. Hem escoltat la veu dels metges de l'equip facultatiu d'aquí de l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa, que ja han dit prou. I ara el següent pas és el món polític, que és qui ha de tindre la decisió final i qui ha d'establir les agendes per la construcció d'un futur hospital a les Terres de l'Ebre.